Pep, Lluís Izquierdo, per Minoria TV. Avui quin adjectiu ens diries per definir Messi? És que ja no sabem què posar. Sou uns pesats, Lluís. Ja us ho vaig dir l'altre dia. Messi és tan bo, tant, que ja se m'han acabat els adjectius. Ara ja només hi ha una manera de definir-lo. Ah, sí? Quina? Cantant. Leo, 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 gol. Leo, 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 gol. Leo, Leo, puto Leo, gol. Siga saga i ningú el pot parar. Aquest paio no pot pas ser humà. Ni Cristiano, ni Wayne Rooney, ni Eto'o. En Messi és el millor. El millor. Me emociono solo al verle jugar. Jo l'admiro com si fos Lluís Llach. No se'l pot aturar. És lo puto crac. Vinga, som-hi tots! Lionel Messi, tenim sort que és culer. Messi, Lionel, és argentí també. Messi, Lionel, per ballar jugant sencer. Lionel Messi, és el pilota d'or. Messi, Lionel, és el millor del món. Messi, Lionel, esgota definició. Pero viste, esta cancha no se acaba nunca, ¿o qué? Mai! És el cant d'Oliver i Benji. És infinit, com la teva projecció. ¿Qué? ¿Proyección? Vaja, no es pot tenir tot.